mica tot el projecte aquest titulat Gegants, que és un projecte de col·laboració entre els arxius municipals de Matadepera i Terrassa, que va estar exposat a Terrassa, a l'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental i Històric de Terrassa, des del setembre fins fa poquet, a finals d'octubre, i ara l'hem recuperat durant dues setmanes, fins al, del 3 de novembre fins al 14, i parlarem molt resumidament d'aquest projecte. En principi, els objectius d'aquest projecte era fer doncs, un projecte conjunt entre els arxius de Terrassa i Matadepera per fer una difusió de patrimoni documental i fotogràfic basada en el món, bàsicament en el món dels gegants, dels geganters, fent una miqueta d'investigació sobre la història dels gegants i també sobre els documents que tenien tant els amics dels gegants de Matadepera com els geganters de Terrassa. I, bueno, i també això que diu al final, no? Que és un punt de trobada dels dos municipis, entre els dos municipis el tema dels gegants, perquè els gegants de Terrassa van batejar els de Matadepera, no? L'any 82. Bàsicament aquests punts, realització d'una exposició conjunta en matèria dels dos arxius, cada arxiu ha portat imatges, documents i ha fet una recerca. Això eren els punts com estaven els objectius que havia inicials, que es preveia que al maig es faria l'exhibició de l'exposició, que el van fer aquí a Matadepera, per la trobada del Vallès, que es va fer, la trobada gegantera del Vallès, i al mes de setembre, com Terrassa de Ciutat Gegantera, van fer la resta d'exposició. Per altra part, fèiem un catàleg d'exposició en edició digital, exclusivament, un llibre electrònic, i també utilitzar elements de realitat augmentada o altres com els codis QRs, per aplicar el que és una mica eines digitals i actuals per fer més dinàmica i interactiva aquesta exposició. I per últim, que ja ho hem dit, recerca d'informació i breu investigació sobre l'àmbit gegantí dels dos municipis. Bàsicament aquests seran els objectius. Els resultats han sigut aquests, una exposició de 12 roll-ups, 6 de Matadepera i 6 de Terrassa, que explica la història dels gegants, també de les trobades internacionals, d'altres trobades geganteres, l'activitat local i l'activitat a l'exterior dels gegants i els gegantes. Aquest és l'Arxiu Comarcal, Històric de Terrassa. Hi havia unes vitrines, hi havia material de Terrassa, de Matadepera, aquí només tenim exposada la part de Matadepera. I també tenien, com tenen una sala una mica més gran, tenien també cossos de gegants, una mica més de trets. Vale. Per altra part, els codis QR. Ja sabeu el que és un codi QR, bàsicament és això. Aquí tenim un programa per escanejar codis QR que l'hem d'utilitzar des del nostre mòbil, el nostre dispositiu mòbil. El podem descarregar en Apple, en Android, en qualsevol sistema i són gratuïts. Amb això i així necessitem una connexió a internet, o sigui una tarifa de dades connectada o wifi. I llegim el codi QR i ens porta, per exemple, a la pàgina de Terrassa o ens porta un vídeo de YouTube a diferents continguts que no hem fet nosaltres però que hem fet que des de l'exposició podeu accedir a aquests continguts i amplieu una mica d'informació o vegeu continguts que amplien de diferents formes aquest material. Per altra part, he utilitzat uns punts de realitat augmentada que estan en diferents plafons. La realitat augmentada, bàsicament, l'aplicació s'ha elaborat amb una aplicació que es diu Aurasma, funciona amb Aurasma. La idea és agafar amb el mòbil, sigui Apple, sigui Android, i descarregar-se aquesta aplicació que és gratuïta. Aleshores, la tindrem, com veieu aquí, la icona. No sortirà aquí, sortirà allà fora, no? És iniciar el programa. S'inicia l'Aurasma, surt una petita presentació. Aleshores, el que fa l'Aurasma és activar la càmera del nostre mòbil per poder llegir els punts de realitat augmentada. La realitat augmentada, un punt de realitat augmentada, un marcador, que li diuen, pot ser qualsevol cosa, pot ser un edifici, pot ser una fotografia, pot ser el que sigui, qualsevol element de la realitat. S'han passat. Aleshores, quan cliquem aquí a l'A aquesta d'Aurasma, veurem un llistat d'aures. Aures són els punts, els marcadors de realitat augmentada. I aquí el que haurem de fer, immediatament, és fer una cerca, que teníem aquí per cercar una lupa. Val? Fem una cerca, posem Matadepera o gegants,
per poder buscar aquests punts, ens sortia el canal de Matadepera i de Terrassa, de l'exposició dels gegants, i haurem de fer un following, no? I seguir aquest canal. Perquè és una aplicació gratuïta, però t'obliga a que has de seguir aquell canal, o si no, no pots carregar els marcadors. Una vegada ja hem seguit aquest canal, que serà el de l'Arxiu Municipal de Matadepera, o gegants, hi ha dos, el mateix, ja podrem anar al punt de realitat augmentada, al marcador, que serà un dels plafons, i podrem veure els gegants en 3D, podrem escoltar música, veus i diferents elements interactius. Aquí veiem un museu, a Londres, no sé si és el British Museum, crec que sí, però no estic segur, i ho han posat aquí i es veu, no?, a través de la tablet es veu un dinosaure en 3D, un exemple bàsic. Vale, utilitzant aquests dos elements, codis QR i realitat augmentada, hem mirat d'afegir aquest element innovador i interactiu. Bueno, per altra part, tenim el catàleg, un catàleg que es va fer en suport paper, que ho va fer dintre de la col·lecció Joan Arnella de l'Arxiu Municipal de Terrassa, és el número 6 d'aquesta col·lecció, i que el que fa és explicar una mica, es pot trobar online, està penjat, explicar una mica, hi ha introduccions dels alcaldes, de l'alcaldessa, tenim dels geganters també, dels arxius, i una mica d'explicació de com funciona aquesta exposició, en tots els seus elements, com hem explicat ara. I per altra part, també tenim un llibre electrònic, que és aquest produït per Odigital, que és un llibre electrònic que el que fa és una mica de catàleg, també de l'exposició, però amplia també amb més informació, molta més fotografia, també hi ha vídeos, i estarà en català, espanyol i anglès, un moment. Bueno, aquí tenim un exemple, però ara el veurem amb més detall. Vale, finalment, els resultats han sigut això, no? Sobretot la col·laboració amb l'Ajuntament de Terrassa, que això ha permès també aprofitar recursos, aprofitar també informació, aprofitar també que ens hem acollit a una subvenció de la Diputació, que el que un dels requisits era que dos arxius de diferents municipis treballessin de forma col·laborativa. Això ha portat també a una futura sessió de documentació dels Amics del Gegant de Matadepera, que encara està en tràmit, però ha permès digitalitzar absolutament totes les fotografies del fons documental dels Amics dels Gegants, que són més de... són unes 6.500 o 7.500 fotografies, en total que hem digitalitzat des de l'Arxiu Municipal. El motiu, com hem explicat, de fer tota aquesta col·laboració ha sigut sobretot per la trobada comarcal de gegants que es va fer al maig passat a Matadepera i la ciutat gegantera de Terrassa d'aquest setembre. Ha sigut una bona excusa per recollir tot aquest patrimoni i fer aquesta exposició. I sobretot és important tenir en compte que aquesta és una exposició que és reaprofitable, en el sentit que aquests relaps els podem portar, per exemple, a les escoles. Si podem agafar només els relaps de Matadepera, portar-los a una escola, que els interessin fer una mica difusió de lo que és la cultura popular, o en qualsevol edifici públic, o sigui que és una exposició que es pot reaprofitar, no és una exposició que es posi ara mateix i es mori, no? Perquè igual que la cultura popular, igual que els gegants, és una exposició que continua viva. I ara parlarem una miqueta del llibre electrònic, la qual cosa crido a algun company de digital. Bueno, breument, l'estructura del llibre està fet amb 6 capítols que són els 12 panels. Què que són 12 panels? 12 panels, n'hi ha 2 de Matadepera i 2 a Terrassa per cada capítol. Bueno, el primer capítol, com podeu veure, hi ha els crèdits, la presentació i els continguts, els pròlegs dels dos alcaldes, i ara ja entro al primer capítol. Evidentment, sempre hi ha Terrassa i Matadepera, ara corro ràpid perquè veieu els capítols. Després ja tornaré i torno enrere. En el cas de Terrassa, ara vaig als gegants, veig a Terrassa i poso llegir el llibre. Coses que té aquest llibre que potser no estan a l'exposició, a part, buscaré alguna biblioteca de fotos per posar l'exemple. Vaig a la data de Pere, que potser té més informació. Hi ha més fotos i més vídeos, Matèries. Ara l'estic buscant, ja falta que no la trobarem. Per exemple, una galeria d'imatges.
Clar, sort que tenim aquí, doncs que hi ha bastantes més imatges de les que podem veure aquí a l'exposició. Un cop veiem la galeria, es tanca i continua. L'altre són els vídeos. Quan diu, bé, em sonava un, ja el buscaré i no el trobaré. Sona, hi ha algun vídeo? Jo vaig molt ràpid, eh? Després us deixaré l'iPad. Vale. Una cosa tècnica, els vídeos amb aquest llibre, o amb aquest e-book, automàticament quan arribem a la pàgina on hi ha el vídeo, a diferència de les fotos, s'activa automàticament. Vale? Evidentment, on hi ha les galeries de fotos, hem d'apretar, es fa gran i les anem passant de pregunta. No podeu sentir el so, no, no sé per què abans ho hem provat i no ens ha anat, però bueno, evidentment, un cop tens l'iPad, funciona, el sentiu, crec. Vale? Tanco. I ara saltaria de capítol, un altre capítol, un altre capítol i torno a anar a la Protocolada Internacional de Gegants de Marta de Pere. I torno a estar en un altre capítol i ara em limitaria a llegir. Torno a tenir una galeria de fotos. Repeteixo, vaig molt ràpid. Ara, si voleu l'iPad, us el deixo en tenir dos i el podeu remenar. Eh? Bueno, una mica és l'estructura. O sigui, torna el llibre, en un altre vídeo, automàticament s'ha tornat a engegar, el faig gran per veure'l més gran, un cop l'he vist, el tanco i continuo. Evidentment està fet per el sistema Android, pel sistema iOS, estan a les dues plataformes, a les botigues corresponents, posant la paraula gegants, posant la paraula Terrassa, posant la paraula Marta de Pere, es troba fàcilment, és gratuït, es descarrega i és així. No sé, molt ràpidament ho he fet, eh? Si algú té algun dubte o alguna pregunta, o si no us deixo l'iPad i el podeu mirar. Algun comentari al seu llibre? Bueno, bàsicament és això, no? El llibre que fa és ampliar l'exposició, tenir tots aquests vídeos i aquesta fotografia més elevades i de forma més contínua i permanent. I a part és un exemple del que hem fet amb tota aquesta exposició, no? Que és conservar tota aquesta documentació, poder-la digitalitzar, tenir-la a l'abast, sobretot el tema vídeos també, per exemple hi ha molts vídeos que són també del fons de Joan Soleil, que han vingut d'altres procedències, i que gràcies a aquesta feina els hem pogut digitalitzar i ja assegurem que d'aquí a 10, 20, 30, 50 anys tindrem tota aquesta documentació. Que l'important al final sempre és deixar memòria també d'aquesta part de la història que és la història dels gegants i dels geganters i que és part del nostre patrimoni i de la nostra memòria històrica. Ja està, bàsicament seria això. Moltes gràcies.